Come on. Give me some company. I've got all dressed up now. Flix, Tarragona, acollia la tercera prova del Gran Premi Massi Copa Catalana Internacional, una de les 3 proves dobles del campionat que arrencava el dissabte a la tarda amb una contrarrellotge de 5,3 quilòmetres i el diumenge es disputava la prova del ral·li en el circuit conegut com Bassa de les Clotxes. El traçat era semblant al de l'any passat, però amb algunes millores, afegint zones més tècniques a un circuit molt ràpid de 9,2 quilòmetres amb 185 metres de desnivell per volta. El club ciclista Flix tenia el circuit de la Bassa de les Clotxes preparat per la prova de ral·li de diumenge amb unes parts tècniques que coincidien amb la cri i uns trams de rodar que els corredors podien anar a molta velocitat. La sortida era molt ràpida per una zona asfaltada durant uns 400 metres i el fet de no haver pujades llargues i de ser un circuit molt rodador. Durant les 2 primeres voltes, els corredors van anar molt agrupats. Els corredors èlit sub-23 i sub-21 havien de donar 5 voltes en aquest circuit de 9 quilòmetres que, gràcies a les pluges dels últims dies, es trobava en immillorables condicions. La tercera volta, els 2 corredors del Massi, juntament amb Ismael Ventura, van anar marxant i van partir el grup, quedant ells 3 encapçalant la carrera. Per darrere venia un segon grup format per Marc Traiter, Humbert Almenara, Roger Figueres i Oriol Morata. Durant les 3 últimes voltes, Israel Núñez Massi, Ismael Ventura Bicicletes Esteve i Darío Gasco Massi van anar junts i fins als últims metres no es va decidir el vencedor que finalment va ser Israel Núñez amb un temps, seguit d'Ismael a 1 segon de diferència i Darío Gasco a 4 segons del primer. Amb aquesta valuosa victòria, Israel Núñez aconseguia el lideratge del GP Massi Copa Catalana Internacional. En quarta posició arribava Marc Traiter a 59 segons del primer, que malgrat l'esforç i la cursa excel·lent que va completar, no ha pogut mantenir el mallot de líder. Ha sido un circuito muy divertido para todo el mundo. Era muy difícil romper la carrera ya que todo el mundo podía aguantar un ritmo rápido y ha sido un circuito bonito para todo el mundo, yo creo. Bueno, la semana que viene iremos a participar a la Titan Desert. Es una carrera muy diferente a esta, son etapas muy largas, son 5 días de competición. Y un poco aventurera, ¿no? Porque no sabemos a lo que nos esperamos allí, no hemos corrido nunca todavía en el desierto ni con roadbook y a ver si no nos perdemos por esas dunas. Tanmateix, pujava al tercer graó del podi èlit, ja que Darío Gasco era el primer corredor sub-23. El podi el completava el sub-23 Joan Marc Perarnau i Borja Murillo. En categoria sots 21 arribava en primera posició i 8è a la classificació general el corredor gironí Humbert Almenara, que està realitzant una temporada molt bona després del difícil salt des de la categoria júnior de la temporada anterior. En segona posició arribava Christopher Bosque i completava el podi Albert Aubert.
categoria femenina, Sandra Santanyes, que sortia amb el mallot de líder després de vèncer en la contrarrellotge del dissabte, guanyava la tercera prova del campionat. Sandra es desmarcava ja en els primers metres de la cursa dels seus principals perseguidors, imprimint un fort ritme que va anar dosificant al llarg de la cursa. Per darrere es veia una lluita aferrissada entre Anna Villar i Cristina Mascarreras. I finalment, el segon esglaó del podi va anar a parar a mans de la Cristina, que arribava 32 segons després de la primera classificada. Ens anem a la Copa del Món, el 26 és a Offenburg, Alemanya, el 3 a Bèlgica, i llavors hi ha la Vall de l'Horta el dia 9 i 10 de maig, i bueno, intentar fer aquestes tres carreres, intentar a la Copa del Món estar a les 20 primeres, que és una cosa bastant complicada, però bueno, intentarem ficar allà i donar-ho tot per estar davant. En categoria júnior la victòria era per Hugo Drechou. En categoria Màster 30 la primera posició era per Francesc Xavier Carnisser. En categoria cadet, el vencedor era Jordi Quintanes, que tot i ser de primer any, es mostra intractable en les últimes proves. Javier Salamero guanyava en categoria Màster 40 i en categoria Màster 50 el primer al completar les 3 voltes era Joaquim Esparreguer. En categoria júnior femení la vencedora era Maria Elena Amorós, després de realitzar 2 voltes al circuit, i en categoria cadet femení era la jove Miranda Agustí. Finalment, per equips, el clar vencedor era l'equip Massi amb 610 punts. I els nous líders de la competició després d'aquest cap de setmana amb aquesta prova doble són Sandra Santanyes, Cemelor Catrec i Israel Núñez Massi.